món cooperatiu de l'ara. i la COP. La vida té petits moments que et donen la felicitat. Quan et lleves i et menges una deliciosa poma, petits moments que poden ser trencats. Ai, ara, què et passa? Té gust de plàstic. Això no passa amb les pomes del poble dels meus avis. Sí, és clar, Cop, però no em llevaré a les 6 del matí per anar a recollir pomes al poble dels teus avis. Segueix-me. Al mercat que tenim a prop de casa en podem trobar. Au. I a bon preu. Com s'ho fan? Molt fàcil. Els agricultors del poble formen una cooperativa agrària. Ja hi som. Hi ha cooperatives de fruita, hortalisses, productes càrnics, llet, arròs, fruita seca, mel, oli d'oliva, vi i cava, cereals, conserves, sucs, planta viva. I productes cosmètics! Quina innovació! És un model que funciona i potencia el territori. I què tenen d'especial les cooperatives agràries? Són empreses arrelades i la seva activitat reverteix en el territori i els productors. Són necessàries per mantenir la població i la riquesa econòmica a les zones rurals i tenen també un paper molt important en la conservació del paisatge i el medi ambient. Val, molt bonic tot plegat. Però per què serveixen? Les cooperatives proveeixen als seus socis de llavors, maquinària i combustible, assessorament tècnic i formació, gestionen terres que queden abandonades, financen la cooperativa i els socis amb seccions de crèdit i també presten alguns serveis, com ara l'agrobotiga. On tothom pot comprar els seus productes. I també permeten etiquetar, distribuir, comercialitzar i promocionar-se conjuntament. I gràcies a això podem trobar productes de qualitat i proximitat, tant al mercat que tenim al costat de casa com arreu del món. La vida té petits moments que et donen la felicitat. Quan et lleves i et menges una deliciosa poma, d'una cooperativa. Què? Us ha agradat l'episodi? Si voleu més informació sobre les cooperatives, podeu visitar el web d'Aracop i els nostres comptes de Twitter i Facebook. Ah, i no us oblideu de subscriure-us al nostre canal de YouTube. Jo no m'ho perdria. També podeu continuar gaudint de les meves aventures. Les nostres aventures. Això, sí, les nostres.